Bones tardes. A veure, comencem. Veig que són pocs però bons, eh? Que consti. Pocs però bons. A veure, explico. Els relats és un cicle itinerant de xerrades que té per objectiu que la gent parli amb veu pròpia d'experiències, vivències i realitats viscudes a la pròpia pell i a les altres persones que li són o han estat properes. És itinerant perquè s'estructura al voltant de diferents entitats que acullen xerrades sobre la pròpia història de l'entitat i també d'altres convidats que tenen alguna cosa a dir. Són històries vives. Probablement no surten els llibres i els erudits no en parlen, però totes elles conformen la història del poble. La imatge del cicle és l'arbre que va néixer fa molts anys com a logotip del grup d'estudis comarcal que s'ocupava d'estudiar i difondre experiències de la gent del camp. El cicle recupera aquell esperit de saber col·lectiu. A veure, qui diu, personalment la meva relació amb els relats és, a veure, que jo tinc d'escoltes i tinc dos filles i dos netes. I a més sóc la dona del que organitza tot aquest merder. I avui m'ha tocat a mi perquè no he trobat ningú més, m'ha tocat a mi. Perquè ja ho faré jo, doncs val, ho faig jo. Volem agrair el nom de com, veure, la Molassa, que ens acull avui, i també totes les que han fet ressò de la proposta, així com a les persones que s'han deixat convidar i que ens expliquen a la seva manera allò que ha estat i que és important per elles. I us convideu a que entreu i participeu a la nostra pàgina de Facebook, que en feu difusió perquè tothom ho conegui. També podeu escoltar les xerrades de nou els diumenges a les 10 del matí a la Nova Ràdio. Bé, això és el que diu el paper. I ara jo voldria afegir que això és molt, molt important, perquè la història de les persones, encara que no ens ho sembli, és molt important. Perquè jo explico la teva vida, la meva vida, la meva vida és un avorriment. Jo a més no he fet res. He crescut, he estudiat, m'he fet gran, he tingut unes criatures i ja està. Doncs no, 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 perquè tu ho expliques i tens aquells raconets de història, que són la història de les coses que han passat al darrere teu també. Vull dir que la vida de ningú no és avorrida. A la seva vida tothom és important, la vida de les persones. Per poca cosa que hagis fet, si l'has fet ben feta, té molta importància. I després una altra cosa, hi ha persones que diuen, no, jo... És que ves, no, ningú me'l reconeix, ningú t'ho reconeix, ningú t'ho reconeix. Potser sí que no et faran cap monument, potser sí que no et posaran cap carrer al teu nom, però si te'n vas a l'altre món pensant que has fet les coses que havies de fer, amb això ja en tens prou. Res més, bones tardes. Doncs avui donem per acabada el cicle de les xerrades, tanquem el cicle amb la xerrada de la coordinadora d'Espais i Escoltes de Reus i aquí podem veure l'evolució que hi ha des del fundador fins a l'actualitat de punta a punta i doncs espero que us agradi a tots i gràcies per haver vingut. Molt bé, bon vespre. Sort que no explicaré la història personal perquè és clar, jo volia començar el segle XIX i llavors seria una mica perillós això. Per situar-vos jo faré una introducció una mica d'antecedents per entendre què és el que passa a Reus als anys 80. I deia que volia començar el darrer terç del segle XIX perquè tot aquest moviment d'educació en el lleure comença precisament en quan els moviments higienistes arreu d'Europa comencen a veure que cal organitzar activitats saludables per treure els nens i les nenes, els infants, d'aquelles ciutats que començaven a estar molt contaminades, els feia patir una cosa clarament, que és la seva salut, perquè si creixien com a infants, nens i nenes saludables, podrien produir més. Llavors, arran del moviment higienista, es comencen a crear activitats de lleure, començant per Suïssa, va extenent-se, i és molt ràpid que arriben a Catalunya. Catalunya, com sempre, doncs anem a l'avançada en aquest sentit, hi ha records molt clars de com a Reus es comencen a agafar els nens i les nenes i es prenen, hi ha uns autobusos concrets, fotografiats fins i tot, cap a Salou, a fer activitats a Salou perquè estiguin en contacte amb un ambient més saludable. Tot aquest període, des del final del XIX, tal com us dic, les èpoques republicanes són èpoques que hi ha molta consciència i que, per tant, es treballa moltíssim l'àmbit d'educació, fora del marc escolar, es veuen troncades per la revolta del 36 i per l'esdeveniment d'una dictadura que, evidentment, separa tot això i crea el que seria el moviment, no sé si dir-ne educatiu, perquè és formatiu, oficial del règim. I això és el que ens trobem en el moment de la transició i d'aquí venia aquesta breu explicació històrica. Els joves, les persones joves dels 70, ens trobem que a Reus hi ha una recuperació mitjançant agrupaments d'escoltes del que seria aquest moviment educatiu en el lleure des de fa molt més anys, és a dir, anteriorment, mentre hi havia el règim dictatorial, que hi ha la creació d'esplais
a l'empara, sobretot sempre, tot era molt al paraigua de l'Església, i que per tant comencen a haver-hi activitats tant d'agrupaments d'escoltes com d'esplais durant el règim, però tot això evoluciona en els anys 70, en què hi ha com una explosió, perquè el 75, jo si no recordo malament, hi havia 7 esplais que estaven coordinats des de l'antic centre catòlic, al carrer de la presó, en l'àmbit del que seria el servei de colònies. Sol i Vista ja existia des dels anys 60, estava en aquests, 76, 77 encara hi ha activitats, i peta tot. Peta tot, no és casual. No és casual perquè moltes persones compromeses veuen que no cal estar sota el paraigua de l'Església per poder fer determinades activitats, i es comencen a generar noves onades d'associacionisme, entre ells també associacionisme de joves o de lleure educatiu. D'aquí ve una de les parts, és el naixement del propi agrupament La Mulassa. Persones que de petits érem companys, que anàvem als campaments i anàvem a l'esplai, i que després doncs anem agafant vies diferents a partir doncs de paradigmes educatius diferents, amb metodologies o amb projectes educatius una mica diferents. Per tant, ens trobem que hi ha un reneixer després de l'explosió del 76-77 amb noves entitats, menys Sol i Vista, que és l'esplai que, perdoneu, que aguanta tot el període de la fi de la dictadura i la transició, i l'agrupament Escolta i Guia La Mulassa, que l'agrupament Escolta i Guia Montsant Cim, que ve del període anterior, i que també són les dues entitats de referència en aquesta que segueixen el fil conductor en aquest moment de transició. Què passa a Reus aquells anys? Doncs esclar, imagineu-vos, no és allò establert de tota la vida d'entitats, sinó que som gent jove, que està en entitats joves, que hi ha unes necessitats de participar i de viure críticament el que està passant a la ciutat, i el que està passant a la ciutat és que hi ha un naixement de reivindicació que políticament venia de molt més enrere, però que des del punt de vista associatiu del món educatiu es fa molt més palès, perquè hi ha necessitats. I sobretot hi ha un greuge comparatiu molt gran. L'entitat del règim, l'Organització Juvenil Espanyola, és la que té el suport oficial, té subvencions, té l'equipament. Nosaltres sortíem de campaments i sempre dèiem tenen unes tendes de campanya i tenen de tot, i els altres que acabàvem de començar anàvem com podien. I arriba un moment en què ens plantegem que s'ha de fer alguna cosa per resoldre aquests greuges. Tenien locals oficials que venien del pagament doncs, de l'antic règim, tot això, i l'Ajuntament a nosaltres no ens donava cap mena de suport. Llavors ens n'anem parlant els 81, 82, i el 82 comencem, per dir d'alguna manera, seriosament a plantejar-nos, les persones que estem en els agrupaments i esplais en aquell moment, a dir, escolta, comencem potser a reivindicar el moviment associatiu veïnal, etc. O sigui, la ciutat era un bullider, faltaven moltes coses, i nosaltres volem reivindicar el paper de l'educació en el lleure com un element transformador i com un element que l'administració, en aquest cas l'Ajuntament, no pot estar al marge. Llavors el 82 comencem reunions, el 83 comencem a fer activitats, organitzem volades d'estels a la platja, organitzem, això potser el Miquel Àngel ho acabarà explicant millor. Total, decidim organitzar-nos, encara que no sigui jurídicament, és a dir, els estatuts em sembla que els situem molt més tard, però sí que ens coordinem, perquè veiem la necessitat de reivindicar el nostre paper dins de la societat reusenca. El 84, remenant papers, fem una roda de premsa en la qual posem a caldo el regidor de torn de l'Ajuntament. El regidor, en una reunió en la qual no assistim, ens posa a caldo a nosaltres, dient que som entitats que només fem que demanar, i després l'Ajuntament organitza activitats i no hi participem. Però, esclar, perquè és que no ens interessa el que organitza l'Ajuntament, que ens interessa el nostre model i que pensem que com a entitats compromeses, etc. I ho anem enredant d'aquesta manera. Ho anem enredant de tal manera que reivindiquem la creació d'un institut municipal de l'esplai i la joventut, si no me'n recordo malament del nom, i altres històries doncs, que ara el Miquel Àngel us anirà explicant amb altres joventuts. Nosaltres som el grup de pressió que volem exercir per desmarcar-nos també del que existia i molt ben organitzat
de l'àmbit polític. Les joventuts dels partits polítics tenen una tradició de lluita en la clandestinitat d'organització i tenen un paper. I a l'Ajuntament, els partits polítics que ja se'ls escolten, i en canvi nosaltres, aquesta gent més jove, que fan una cosa que ningú potser entén, doncs volem que hi hagi el nostre paper. I la següent inflexió serà l'any 1985, amb l'any internacional de la joventut. Potser paro aquí i enganxes tu, no? A la que seria la creació i primera organització. Bueno, a veure, de fet és el que deia ell, la creació en si ve a ser sobre el 82-83, es decideix en una reunió el 84, el novembre del 84, a Ulldemolins, al campament Obague, amb la segona trobada de Monicaps, per tant ja n'hi havia hagut un altre abans, fent plantejament contra les declaracions que havia fet el regidor de joventut d'aquell moment, i es fa una nota de premsa bastant dura, i a partir d'aquí és d'alguna manera ens fem visibles de cara a la societat també. Vull dir, sortim a la llum pública, com a entitats de lleure que hi ha. El 85, que és l'any internacional de la joventut, se'ns convida a formar part del Consell de la Joventut de Reus. La coordinadora, com a tal, no s'havia plantejat en cap moment entrar al Consell de la Joventut, perquè vèiem que era una cosa molt polititzada, i estàvem més interessats en la creació de l'Institut Municipal de l'Espai de la Joventut. I anem d'observadors, i al final resulta que el membre més votat per dirigir el Consell és el membre de la coordinadora, que en aquest cas hi vaig anar jo ja com a responsable de la coordinadora, i com que nosaltres no ho vèiem clar, vaig decidir jo en aquell moment jo no acceptava el càrrec de president, i ho va ser el Javi Torrents, i llavors me van nomenar vicepresident. Tot això, el que nosaltres vèiem és que el Consell de la Joventut continuava sent molt polititzat, sobretot les joventuts de partits i de sindicats són els que movien tot, i nosaltres ens vam centrar més ja en la creació de l'Institut Municipal d'Espai i Joventut, que va ser aquell mateix any, el 85. Vam aconseguir que un dels membres de la coordinadora fos el responsable de l'IMAC, i és el que tenia la gent, m'ha valorat Elidor Vázquez. No sé si els estatuts els vam fer nosaltres o no, però nosaltres som els qui els treballem, sí, els estatuts d'aquest institut. O sigui, amb les diferents reunions, no teníem reunions concretades, ens reuníem quan vèiem que feia falta, vull dir, no era allò que cada mes ens hem de trobar, sinó que igual ens trobàvem cada setmana, com podíem estar 15 dies o 3 setmanes. I amb el tema de l'IMEX ens vam reunir, recordo moltes vegades, per debatre els estatuts. I me'n recordo que en una reunió ens van avisar des de l'Ajuntament que es havia decidit el nomenament de l'Eli com a responsable. Després d'aquí, bueno, al final el Consell de la Joventut va decaure. Des del principi que fem coses junts i fem els programes aquest, per exemple, que fem aquest estiu, en el qual totes les entitats expliquem a la societat, en aquest cas a la ciutat de Reus, totes les activitats que fem. O sigui, una de les primeres coses que estratègicament és molt interessant és la difusió conjunta dels esplais i els agrupaments de les nostres activitats perquè se'ns conegui. Alguna estratègia sabíem d'això, doncs, d'anar a fer pressió i d'anar a enredar en l'àmbit polític, malgrat que nosaltres no ens sentíem pròpiament polítics, però estàvem fent política, també, clarament, no? Sí, sí, no, està clar. Vull dir, a veure, creiem, el que és la coordinadora es crea amb les entitats que hi havia en aquell moment, que són els agrupaments Montsant-Cim, els Barrufets, que va durar molt poc, un agrupament també escolta, la Moassa, l'Albada, Sau i Vista i l'Espai de la Palma. Aquests són els membres que en un principi creen aquesta coordinadora. Que la Palma anava a cavall, sí, entre municipal... Sí, anava una mica de... Esplai així... Exacte. Que de base va ser... Bueno, Barrufets potser va desaparèixer primer que la Palma, però bueno, van ser més o menys al mateix temps, i després amb el temps van aparèixer i desaparèixer d'altres. No? Me'n recordo com a anècdota que al final el Consell de la Joventut ens van vindre a buscar per veure si hi havia alguna manera de refutar-ho,
i al final el vam liquidar nosaltres mateixos. No. Liquidar, el vam... Abans de liquidar diríem no el vam assaltar. No, ens van vindre a buscar. Sí, però vull dir que ens van posar al davant. Sí, és a dir, ens van posar davant del Consell de la Joventut i era una mica esquizofrènic. És a dir, un Consell de la Joventut de participació, quan resulta que també ja teníem els altres elements de coordinació i participació, i al final, com que no hi havia ningú més que tingués interès, doncs sí, el vam liquidar, certament. Tinc el trist honor de ser el darrer president del Consell de la Joventut de Reus d'aquella època, no sé si després... I jo l'últim tresorer, que imagina't. Amb tot això, el 87 se crea l'IMAC, ja des del primer dia participem amb els òrgans de govern, perquè entrem a formar part del Consell General de l'IMAC, sempre en representació de joventut. Normalment se votava entre totes les entitats de joventut, però resulta que quan hi havia el moment de votar, els únics que anàvem a fer les votacions érem els espois i escoltes. A més teníem un vot per cada entitat. No era que la coordinadora tingués un vot, sinó que cada entitat tenia un vot. No? Es crea el Xalem, que és una trobada de nens, o sigui, un monicaps era trobada de monitors i caps, que es va posar aquest nom per... Doncs, bueno, ja ho diu. I després el Xalem, que era ja amb nens. Jo diria que el primer es va fer, bueno, a part de les volades d'estels i això, així com a més... Això va ser un cap de setmana que es va fer al castell d'Escornoubou, que hi vam fer nit, que a més ens va ploure tota la nit. I vam dormir dins de l'església, que teníem les tendes i al final vam dormir a dins del que era l'església. I a partir d'aquí, bueno, hem anat estant a la vida, diem, municipal a través de l'IMAC, almenys mentre hi vaig ser jo hi vaig ser dues legislatures al Consell General. El 95, diem que, bueno, a finals del 94, si bé que culmina el 95, és quan diem que d'alguna manera ens hem de legalitzar i fem els estatuts. Recordo que, bueno, ja llavors ja hi havia més espais, hi havia el Fem-nos Amics, hi havia l'Espai Oïlla, que era de Cris Rei, no, hi havia de la Sang, Xaloc, que era, estava al barri Gaudí, i no sé si hi havia algú més així. Després anava a Misericòrdia, no sé si ja hi era en aquella època, també hi era. Després alguns desapareixen, Sol i Vista, cap al 2000 desapareixem com a espai. El barri de fet s'ha quedat molt vell, no, pràcticament no hi ha nens, tampoc no tenim relleu generacional. Sí que hi ha les cases noves, però no s'integren, en aquells moments no s'integren al barri. I llavors inclús vam arribar a plantejar-nos baixar a Reus, però ho vam veure inviable, bàsicament pel cos i perquè no hi havia relleu. No? I llavors ja a partir d'aquí, bueno, jo deixo ja la presidència i la passo a l'Estrella l'any 2000. No? Sí, potser així ho és. Per tancar l'etapa aquesta de tenir el lleure juvenil cometes formatiu de la OJE al principi, només suportat, és a dir, existien, tal com he dit, hi ha altres entitats, però només suportat pels organismes oficials, acabem aquesta etapa en la qual s'estableixen convocatòries de subvencions per a totes les entitats juvenils, és a dir, la coordinadora d'esplais i escoltes de Reus no treballa només pels agrupaments i pels esplais, sinó que treballa per la normalització també del que seria l'àmbit associatiu, i les convocatòries de subvencions es comencen a normalitzar, i sí que el que reclamem, exigim i en sortim és que hi hagi un tractament diferenciat pel tipus de subvenció, els llarguíssims debats sobre el càlcul de mòduls per infant, per dies, per no sé què, etc, etc, que això és durant molts anys, però establim un sistema de considerar les activitats de lleure infantil juvenil diferent. I per tant es normalitza aquesta relació. O sigui que arribem a signar convenis amb l'Ajuntament com a coordinadora, que recollien tot això amb els mòduls, tant si eren per colònies a l'estiu com si eren pels casals. Organitzem, l'Ajuntament organitzava, però també ajudem les entitats a organitzar, i surten a la propaganda municipal, tot i que siguin organitzats per les diferents entitats que formaven la coordinadora, i com a mínim jo vaig signar dos convenis amb l'Ajuntament. Ara sí, suposo. Els meus eren plurianuals, sí. A més el primer devia ser el 96 o 95,
i després ja em sembla que eren per 2 anys i després l'altre devia ser el 98 segurament. Sí, segurament. Bueno, és que clar, vosaltres parlàveu del Sol i Vista, tal, tal, però podeu dir de, quin, de quines entitats sou, no? Ah, va, que estaria no. bé presentar-se. Esplai l'Albada, que es crea 2 o 3 anys després que l'agrupament Escolta la Mulassa, naixem a la parròquia de Crirei i al cap d'uns anys ampliem les activitats al centre de Reus i al cap d'uns anys només fem activitats al centre de Reus. Bueno, jo Sol i Vista, suposo que s'ha deduït. Nosaltres vam néixer el 67, Sol i Vista, sota l'empara de l'església, com molt bé deia, de, del capellà que hi havia en aquell moment, que després va deixar de ser capellà, i ja, ja, no, bueno, ja no ho ha estat mai més, és pare de família, vull dir que... I bueno, ja dic, el recorregut se va acabar el 2000, per això que deia abans, no? I ja està. Vale. Doncs jo sóc de l'Esplai Fem-nos Amics, nosaltres vam néixer el 91 i va ser també el 92, una cosa així, que vam venir a la coordinadora d'Esplais i Escoltes. Clar, bueno, és de la mateixa sí. època, per això li fa que es presenti. Jo vinc de l'agrupament Escolta Misericòrdia, més o menys, bueno, nosaltres també vam néixer el 92 i suposo que de seguida més o menys devíem començar a formar-hi part perquè els estatuts també, bueno, ja hi constem. Sí. I bueno, en principi sí. jo vaig començar la coordinadora més o menys quan devia deixar el relleu. Clar, la nostra època és molt més tranquil·la, no sí. tenim tantes batalles com ell, no? Nosaltres vam ja agafar-ho quan ja era més tranquil·la l'època. Alguna cosa especial que es va fer a la nostra... Sí. Perdó, que ell que estava explicant les entitats, els esplais i tot això, que eren molt per barris, i jo recordo que quan jo vaig començar a anar, va ser quan van començar a desaparèixer alguns esplais del Mestral, el Sol i Vista, l'Illa, sí. i es vam quedar els més o menys els que som ara, que hem anat seguint, però sí que hi va haver, almenys al principi, una davallada d'entitats. Sí, perquè... I van arribar a ser uns 12-15 entitats. Al final deia jo uns 12. 12 entitats, màxim així, 12 o 13. El Mestral que era de disminuïts. El del Baix Camp. El del Baix Camp, que també estàvem. Sí. Estava a peu allà. Llavors, nosaltres vam continuar demanant les subvencions a l'Ajuntament, van ser també amb la lluita dels mòduls i tot això, és que això va durar, ja ho has dit bé tu, va durar temps fins i tot demanàvem per les entitats que tenien local propi que els hi subvencionessin també una mica més perquè evidentment tenien més despeses. Això del local propi, deixeu-me fer un incís perquè era una lluita eterna. Perquè clar, les associacions de veïns, per exemple, tenien local pagat per l'Ajuntament i els hi pagava l'aigua i la llum i el telèfon amb algunes. I en canvi en altres d'això no ens pagaven res. I això va ser una lluita que bueno, jo com a mínim no la vaig aconseguir guanyar. No? En aquest aspecte sí que vam aconseguir convenis, però que ens paguessin no, locals això no ho vam aconseguir mai. No. Però no és estrany, jo no recordo. O sigui, recordo l'operació d'aquest edifici, però no recordo l'any que és. Sí que en el... És que Valtros. És després. Sí. A mi em sembla que això era després. Clar, perquè la lluita aquesta per tenir uns locals consolidats per a fer-hi activitats de lleure educatiu necessitaves, i és un paradigma com una ciutat com a Reus, hi ha dues entitats que... Bueno, tres després vosaltres també perquè compreu uns baixos. Sí. O sigui, que les entitats de la ciutat no ens hem tallat mai, eh? Vull dir que aquí... construïm locals nous, de peu, comprem cases senceres per fer activitats, o sigui que és, jo penso que és una cosa absolutament incomparable amb el que passa en altres llocs. Bueno, dins amb tot això del començament de la coordinadora també hi va haver diferents ciutats que ens van vindre a buscar perquè anéssim a explicar el plantejament que havíem fet a Reus, i vam anar en 2 o 3 llocs a explicar-ho. Vull dir que també dins el món que ens movem també érem una mena de paradigma, i hi havia molta gent que li interessava, no? aquest moviment. Sí, és un referent encara ara, no hi ha gaires ciutats arreu de Catalunya que tinguin una coordinadora dels esplais i escoltes junts de la mateixa ciutat.
i encara si vas fora t'ho pregunten, com és això i com funcioneu? I no us porteu malament, la pregunta va ser que sempre ens diuen, no? Diu, no, no, nosaltres fem activitat junts a Reus i no passa res, no hi ha cap problema. Llavors, alguna activitat, per exemple, el Xalem va ser a la nostra època que vam canviar de nom, perquè com sempre, si dius, bueno, potser si canvies el nom comencen a arribar més gent i fem més coses, i llavors s'apuntaran, perquè... I aquí veuríem que sempre ha anat així, no? La coordinadora d'Esplais i Escoltes, sí. Ara bé, ara comencen a no venir gent, ara sí, ara no. Llavors, perquè tornar a revifar l'activitat aquesta de Xalem, li vam dir jugar, sí. Per, llavors buscàvem activitats o centres d'interès que poguéssim participar en moltes entitats també de la ciutat. Amb Intermón vam fer un xalem pel somriure, que van venir a explicar coses dels nens que estan a les diferents guerres que hi havia en aquella època, jugar pels colors, que llavors va participar la regidoria de Medi Ambient, perquè era tot dels colors, van venir amb els contenidors a dintre de la palma, ho van portar allà, eren contenidors nous, nets, estava molt xulo tot allò. Llavors, clar, ja es va tornar a revifar una miqueta el que era l'activitat aquesta del juga. Continuàvem fent les trobades de monitors, sí. Però no li deien ni monicaps, però m'agrada aquest nom. podem tornar-lo a agafar allà, aquest nom està xulo. I alguna cosa especial va ser els 95 que es van fer els estatuts, i ja hi érem nosaltres també. No estàvem a la Junta, però també hi vam participar, i alguna cosa específica. Bueno, també vam començar a fer, no sé si vosaltres també veu... Lo del parc de Nadal, sí, bueno, de no que Nadal, sí, sí, també era una cosa que ens... Bueno, parc de Nadal... Ens sobtava com es feia, i ho explicaran ells. Bueno, jo el parc de Nadal hi vaig ser el 84. Us situeu, no? Qui comença el parc de Nadal a Reus? Sí, el jove cambra. La jove cambra? Sí. O sigui, no és precisament un model d'entitat molt similar a nosaltres, no? I en aquella època la veritat és que... ens veiem molt diferents els uns als altres. 83 no sé si hi van participar, 84 sí que hi van participar, que van fer recordo un laberint baix a la sala de baix i jocs, petanca, bitlles, i ho teníem. El 85 van fer un plantejament i ens van dir que no, i llavors del 85 ja no hi van participar, que me'n recordo que, bueno, a la reunió ens van dir que no, i una de les coses que els hi vaig dir, dic, algun dia no ho continuareu fent ni ens haureu de vindre a buscar, i per desgràcia va acabar passant així, a més amb certa prepotència que hi havia en aquell moment al davant, però bueno, és una anècdota que va passar en aquell moment, i llavors jo diria que fins al 2000 com a mínim ja no hi van participar més, devia ser més tard ja amb altres. Ho agafa directament l'Ajuntament. Sí, llavors ja nosaltres el que fèiem era una activitat potser una mica més semblant a el que es va fer fins fa poquets anys, que era muntar una activitat junta de la coordinadora. O sigui, cada esplai o cau feia el seu, però després fèiem una tot junts en el mateix centre d'interès totes les nostres entitats. Com que no tenien centre d'interès el parc de Nadal en si, això ha sigut més ara, perquè abans es feia part de Nadal i punto, allà està, i nosaltres sí que fèiem l'activitat, no? Més conjunta entre nosaltres almenys, i quan els infants joves passaven per les activitats, pues, havien d'anar recopilant o trossos de boli o coses així, cada any era una cosa diferent, i al final sortien de totes les entitats amb una cosa muntada, era això. I el dels casals, sí. Em pots explicar, bueno, tu? Sí, els casals també va passar, bueno, és que nosaltres crec que vam agafar primer una època molt bona, no? Que sí, l'Ajuntament ens reconeixia bastant, sí. Però en sec després va canviar el color polític, suposo, i tot això, i no, bueno, és com que no els hi anava amb ells i no ens ho reconeixien, i per tant trobaven que érem associacions o entitats de més a més. I clar, amb coses com els casals d'estiu o el parc de Nadal, pues, vam tenir que tornar-nos a reivindicar una mica de no, que nosaltres tenim el nostre estil i tot això. I amb els casals d'estiu el que va passar és que els van fer tots municipals,
i la publicitat que es feia també només dels municipals, i els nostres que havíem fet doncs, sempre, com si no existissin. I bueno, ens vam tenir que queixar i va ser bueno, l'única etapa, una mica així. Sí. Més d'això. Clar, en aquella... Una cosa de les que ens deien ells és que nosaltres només feien activitats per la gent que era de les nostres entitats. Això no era veritat, però hi havia entitats que sí, hi havia entitats que agafaven fora, però la gent que anava a les nostres entitats era gent de Reus. Llavors era, i què passa? I llavors no podem sortir a la publicitat de l'Ajuntament, si són també nens que són de Reus? Llavors aquesta era una reivindicació com a que ells deien que no, que eren nostres i que no, i llavors nosaltres dèiem, però bueno, si continuen sent joves i nens de Reus. Llavors aquí va ser una mica la lluita que teníem amb lo dels casals. I fins i tot al final ja ho vam aconseguir, sent a les nostres mateixes locals, poder fer-los, sortíem a la seva publicitat i ens donaven també subvencions. I la mateixa subvenció que rebien els que eren municipals. I això, amb això vam guanyar molt i encara hi som així. Si no m'equivoco, encara estem així, que ens donen les subvencions als casals. Bueno, els nostres i els que siguin, que es fan arreu, o sigui, mentre no siguin privats, que no agafen gent així, només potser dels col·legis els que són, però no sé si en fan gaires, però ho vam aconseguir amb menys això. Val. Bé, jo crec que aquí al mig falta algunes cadires, no? d'alguns anys, però bueno, jo més o menys, jo soc de la Mulassa, i més o menys els anys que vaig estar a la coordinadora, 2008, o 2009, 2010, 2008, per allà, més o menys, aproximadament. I la tasca que fèiem era continuar una mica tot el que vosaltres havíeu engegat, no? Principalment, jo crec que són dos eixos. Un, vetllar per l'associacionisme, no? Per la visibilitat, i també perquè hi hagués una cohesió entre els agrupaments i esplais de la ciutat, perquè doncs, fèiem moltes coses, però a vegades no acabaves de conèixer tothom, no? I amb aquestes trobades que es feien, tant el Juga per més petits, després també fèiem l'Enganxa't, no? Que vam com reactivar-ho, que es va estar parat durant una temporada, doncs també feies que bueno, pues crear una mica més de cohesió social, no? i de visibilitat. I també, per l'altra banda, el tema de les subvencions, continuar pues, ballant perquè les aportacions que rebéssim fossin les que mereixíem, i bueno, descarregar una mica també la feina dels CAPs que estaven cada dia allí al CAU donant-ho tot, pues, intentar tramitar tots aquests papers, la comunicació amb l'Ajuntament, i una mica aquesta era la tasca que fèiem una miqueta així, a grans trets, eh? Ens trobàvem una vegada al mes i les reunions eren una passada, ens ho passàvem superbé, entre les persones que anàvem a la coordinadora ens enteníem molt bé, fèiem inclús a vegades sopars així entre nosaltres per, bueno, pues per cohesionar-nos entre nosaltres també, no? I que tothom anés a gust. I bàsicament una miqueta això, aquests dos grans eixos, no? De la visibilitat, l'associacionisme i tramitar una mica les subvencions, que és una mica el que veig que sí. Pues, bueno, continuar, el que passa que nosaltres no teníem tants el nostre context era una mica diferent, no? I estava molt arrelat, era una cosa que... jo quan vaig arribar a la coordinadora, feia poc que estava al CAU, perquè jo vaig començar al CAU, no vaig començar de petita, vaig començar quan vaig decidir que em volia dedicar al món de l'educació, vaig fer el curs de monitors, tenia amics que venien aquí, em van dir, va, vine. I em van enredar per anar amb això de la coordinadora, jo no sabia el que era. Jo no sabia el que era. Però van dir, aquesta la nova, cap allà, cap a la coordinadora. Però després, gràcies a això, vaig aprendre moltes coses de la vida de la ciutat, de la vida dels diferents agrupaments, i per mi va ser un aprenentatge molt gran. No sé per què us ho deia això ara. Bueno, bàsicament això, de que era una cosa... Ah, això, perquè funcionava sola, clar, jo quan vam arribar allí, doncs, tot el que havia, tota la feina que havíeu fet ja estava molt arrelada, i simplement doncs, anàvem intentant fent algunes innovacions o algunes petites coses, no? Per nosaltres no ho vam fer, això. Això és que abans tenia un altre nom, crec. D'aquests d'aquí al mig, bueno, no es deia Enganxa't. Jo crec... Mira.
jo que, si no m'equivoco, crec recordar que era el Juga, que era per tot l'ampli ventall d'edats que teníem a les entitats. I en algun moment ho vam partir, vam dir el Juga pels petits i la versió, diguem-ne, pels adolescents, li van posar l'enganxa't. Fer-la d'una mica diferent al format. Sí, allargar-ho, bueno, sí. Amb el... Com el vespre, amb algun concert, els primers anys, per enganxar més els joves, després van ser com més algunes acampades, no? També amb rutes per anar a caminar i, bueno, una miqueta així. Sí, el mateix centre d'interès, una mica tot, però adaptat. Vale. Bueno, jo vinc del Montsant Cim, ja una mica com hem dit, no? Montsant Cim va néixer l'any 60, potser és una mica la més antiga, almenys de les entitats que queden actualment a la coordinadora. Jo també personalment vaig estar uns anys al Benenllà i bé, havia estat a la coordinadora i vaig estar en diferents períodes, però destaco potser allò, no, els 3 anys que vaig estar de president, del 2010 al 13. M'ha fet gràcia quan heu parlat això dels casals d'estiu, perquè recordo, no sé en quina època ara exactament, no ho sabré situar l'any, però recordo una època d'anar a unes quantes reunions a l'Ajuntament, de vaig participar en una comissió en què hi havia diferents tècnics municipals per parlar dels casals d'estiu, jo hi anava en nom de la coordinadora, i sé que un dels debats va ser aconseguir que l'oferta que es difongués a la ciutat fos una oferta conjunta de ciutat, de tota l'oferta que hi ha a la ciutat de casals d'estiu pels infants de Reus. No? Que fins llavors era una cosa el que muntàvem nosaltres, esplais i agrupaments, els que muntava l'Ajuntament, després hi havia AMPAs i algunes escoles que també feien coses, i era com, no hi havia una oferta conjunta on un pare o mare pogués anar a mirar el que hi havia a Reus. I sé d'aquí que ho vam... Ara m'ha fet gràcia, no recordava això, però ara m'ha vingut. No? Una mica també, un dels temes que vam tenir sobre la taula una mica en altres quan hi vam estar, va ser també d'intentar difondre a nivell de ciutat, no? Ja, potser canviant una mica el tema, intentar-nos reivindicar i donar-nos a conèixer com el que som, no? Com entitats d'educació en lleure, associacionisme educatiu. Ja hi havia molt la moda de... Bueno, la moda, bueno, hi havia això de moltes empreses com actualment d'educació en lleure, moltes empreses de lleure, però d'empreses que es dediquen, no, a fer activitats per entretenir la canalla, bueno, empreses, exacte, econòmicament, no, totalment respectable, però és una cosa diferent de la que estem fent nosaltres, i una mica de diferenciar-nos aquí, no, ja a nivell de ciutat o inclús de tenir una mica d'argumentari o de treballar aquest tema inclús per als mateixos casos plais, és que tenim pares, tenim mares que no entenen la diferència en aquest sentit. Bueno, una mica amb aquest tema, no? També de reivindicar-nos com a entitat educativa envers, sobretot envers l'Ajuntament. Una mica sempre anava a parlar amb l'Ajuntament, no, valtros joventut. I bueno, sí, joventut, però si mirem la franja d'edat que tenim nois i noies, adolescents i joves, però també tenim infants, tenim nens i nenes, i al cap i la fi el que estem fent és educant. I va ser uns anys que va costar molt poder anar a trucar a la porta de la regidoria d'educació. Tot era delegat a joventut, que molt bé, però que també ens consideràvem entitats educatives, que és el que som, no? I havíem de parlar de temes d'educació amb l'Ajuntament, i costava. També una mica això el que dèiem, no? intentar que la gent que anàvem, que formàvem la coordinadora, veníem d'uns anys en què era molt la gent que estava el dia a dia de cada agrupament, de cada esplai, doncs el cap d'agrupament, el director de l'esplai o qui fos que venia, i de dir, intentem buscar algú que estigui vinculat a l'esplai o al cau, però que ja no estigui al davant, no estigui assumint tot el pes de l'entitat, per poder descarregar de feina i poder establir una dinàmica de treball més activa de la coordinadora. Bueno, i una mica continuant tot això, no? Vull una mica també a nivell personal, allò el que dius ara uns anys enrere, dius, ostres, què em duc, no? Què vaig aprendre d'aquell moment, o què? Una mica a tenir una visió més global de ciutat, no? De dir, bueno, jo vinc d'aquesta entitat, tal, jo en aquell moment vinc del Montsant Cim, estic aquí, però estic aquí en nom de l'associacionisme educatiu de Reus, no? I quan hem d'anar a parlar aquí, hem d'anar a parlar allà, estic parlant en nom de tota la ciutat. I una mica d'aquesta visió global de dir, bueno, pues, potser la meva entitat, aquest problema no el tinc, però hi ha una altra entitat que la té, anem a defensar, anem a treballar, i bueno, crec que és una cosa important que ho donem per sobreentès, i que evidentment tots els que estem aquí, moltíssima gent, vull dir, no estic dient res extraordinari ni molt menys, però que és una cosa important a remarcar. I aquí teniu. Gràcies.
Vale, doncs jo ara són els últims anys abans de la junta actual, podríem dir, i ara seré una mica la nota discordant perquè, bueno, no, o sigui, l'inici, el per què neix la sèrie i tal, jo ara Estrella, que tu parlaves de, bueno, jo em dic Graciela i sóc de la Mulassa, i això que parlaves de que vau fer un xalem per els conflictes bèl·lics, és que crec que jo hi era quan era petita i o sigui, em va encantar i ara hi he pensat i costa que guai. I que va ser a La Palma, potser, sí. Doncs hi vaig anar com a nena i va ser molt, molt guai. I llavors, dit això, res, que són els bueno, som una mica la SER, tots aquests últims anys, no?, van evolucionant i crec que va canviar molt. I en un principi es necessitava aquesta coordinadora que coordinés aquestes entitats que es dediquen al lleure, però a partir dels 2000 i tal, els esplais i caus que havien canviat havien evolucionat i s'havien o sigui, creat com a tals i ja caminaven sols i realment la coordinadora deixava de ser aquella cosa tan no sé, aquell paraigua, no? I potser la gent se'n va desentendre una miqueta, és a dir, és el que ha dit l'Eli, no? que la gent que estava a la Junta som els motivats de turno, que estem allí, que guai, que nosaltres també ens portàvem superbé, fèiem sopars, fèiem trobades i sempre la feina de la gent de la Junta era motivar a la resta de consells dels caus i dels esplais per dir, vinga va, fem el juga per caps, fem el juga, fem l'enganxa't, fem això, fem allò. I te trobaves, bomba, amb una paret davant de, hostis, a una realitat molt diferent a la dels 80, a les 90, no? que tens moltes coses, o sigui, l'associacionisme Reus és brutal i tots estem fotuts amb mil històries, i al final t'estaves com saturat, i a més és el que has dit tu, Gerard, que això que dèieu de que potser la Junta fos gent que ja no estigués de manera activa al cau, nosaltres això no ho vam fer. Vull dir, érem tots caps actius i monitors actius i clar, vull dir, era difícil. Tot i així, bueno, ens vam trobar això en una ciutat on l'Ajuntament bueno, estava allà, no? Vull dir, nosaltres tots fèiem la nostra, fèiem moltes coses, però llavors com a SER no teníem aquest moment de replantejar-nos, vale, què fem, què som, què... I per exemple, uns moments a destacar que ens vam trobar va ser, per exemple, l'ordenança de civisme. Aquí sí que vam reneixer una miqueta com a ser i vam fer activitats, vam fer un jugo, que va ser com una manifestació, va ser molt xula amb nens, que això podríem, bueno, no sé. Però va ser molt bonic i pedagògic i educatiu. I reivindicatiu també, però perquè el moment ho necessitava i va ser un moment que vam dir, vinga, hosti, com a SER estem fent aquestes coses, no? Ens hem ajuntat tots aquí, recordo també molts jugues i enganxats i jugar cap per caps, però és això, era difícil el fet de... Hosti, que a vegades els caus i esplais estem molt fotuts en les nostres coses, que ja tenim moltes històries, i llavors surts i dius, hòstia, però si els del ben enllà també fan coses i però si fem el mateix en el fons, no? I és sortir una miqueta del teu cau. I res, i llavors sense enrotllar-me més, doncs, això de l'ordenança de civisme com a cosa positiva, però després també vam anar veient que anàvem perdent coses. El Juga, que els últims anys havien estat sent acampades, va deixar de ser una acampada per ser un cau, com el Juga. Bueno, vam haver de canviar coses, que tampoc vol dir que sigui negatiu, sinó que els temps canvien, les necessitats canvien i tu t'has d'adaptar. I després un altre punt negatiu a destacar és que el Misericòrdia es va quedar sense cau, sense local. I sí que com a Junta vam fer molta feina, bueno, vam estar donant molt de suport i tal, i també bueno, la situació era la que era complexa, però sí que com a SER en aquell moment potser vam veure que no, no, amb el temps ho penses i dius potser no vam estar a l'altura o potser podríem haver fet més. Però bueno, punt positiu, o sigui, això negatiu, llavors pugem, i tenint en compte tota aquesta d'on veníem, no? Que com que te relaxes una mica, vam fer la Trocer, que la Trocer és la trobada com una assemblea general ordinària de tots els caus i esplais d'aquí Reus, i recordo les preparacions i realment va anar molt bé, o sigui, com un puntet, no? Un pas més enllà, però bueno, que després tot, pues, no ho sé,
ara m'explicaràs què tal va, i no sé, i bueno, una miqueta això, no? Reconduir una miqueta que era la coordinadora, no? Per què servia, a part de la subvenció, rebre la subvenció, fer el juga i l'enganxa't, i bueno, i treballant i això. I per acabar, doncs, bueno, coses, jo crec que per mi una mica, com deia el Gerard, no, el millor estat, doncs, conèixer gent que fa el mateix que tu de la teva mateixa ciutat però que no coneixes, perquè potser no va al teu institut o no va al teu cau i llavors no saps qui és, i però et trobes per Reus i llavors els coneixes i dius, hòstia, és que som tots iguals, vull dir, som tots iguals. Vull dir, fem el mateix, aquest pique de caus i esplais, que també és molt divertit, però vull dir que és molt divertit, però que està aquí, en el cau, esplai, no sé què, i en el fons és que estem fent molt el mateix, i crec que la SER és super necessària en aquesta ciutat. Ui, he tocat un botó. No ho sé, bueno, i que realment és el que deia l'Estrella també, que una ciutat que tingui sis, ara ben afiançat, sis caus, o sigui, caus i esplai, sis entitats, és brutal, vull dir, és molt bèstia, i no ho sé. I ja està, la Trocer i tot això. I bueno, que potser com a últim això, que crec que la idea del jugar i l'enganxa't eren... Vull dir que pot canviar molt la cosa, pots tenir anys millors, pots tenir anys pitjors, no? Però el jugar i l'enganxa't i el jugar per caps, no? I relacionar-nos entre nosaltres i fer pinya i fer força i fer-nos conèixer, crec que és el millor que podem tenir, que ha de continuar endavant. I ja està. Moltes gràcies. Doncs aquest és el meu segon any a la coordinadora i ha comentat algunes coses que heu dit, però quan vam entrar farà 2 anys, doncs era el nostre primer o segon any de cap de monitor i no en teníem ni idea de què era la CER. I anàvem perdudíssims. I bueno, l'any passat vam anar fent com podíem, però aquest any doncs, ja portava un any darrere, i doncs ens hi hem posat més, ens hem entrat més de què anava, i els caps i monitors també estan més motivats o més ganes, llavors tornarem a fer l'enganxa de cap de setmana, que els últims anys s'havia perdut, sí. I també tornarem a fer l'assemblea La Trocer, doncs, que s'han recuperat aquest any. I també potser, comparat amb els altres anys que he anat explicant, doncs s'han perdut moltes trobades o coses que feien conjuntes i s'ha limitat potser al jugar i l'enganxa't i al jugar per caps i monitors. Tot i això, també aquests últims anys s'han anat fent doncs, caus conjunts amb altres caus o també amb altres esplais. Vull dir que a poc sembla que va tornant com a engegar-se més tot la de la CER, a part de només doncs, per això, pel joc l'enganxa't i per la subvenció, que potser és el que semblava aquests últims anys. Perdona, un incís, i també el que he vist ara, no, per exemple, és el... Ai, vale. Perdó. El que he vist ara és que hi ha com un fluid, o sigui, que els monitors flueixen per totes les entitats. O sigui, un monitor és d'una entitat, que és la que té aquí dintre, però després si fan falta monitors en una entitat, que ens fan falta, això no és. Pot ser que passi. Sí, pot ser, perquè van anant, si a l'estiu fan falta uns casals més monitors, doncs criden els altres, que ens falta monitors, vinga. Oh, i en les meves colònies o campaments, alguns que em facin el dinar, i vinga, i d'un altre, i això ho he vist, i això és molt bo. I és molt positiu, això. Vull dir que està molt bé. I doncs una mica això, que sembla que aquest any últim doncs està com a tornant activat tot una mica i que esperem que segueixi així, vull dir que veiem també potser tot el que hi ha darrere, que vull dir que això de la CER no és de fa 2 dies, doncs potser també fa que més gent s'animi i hi hagi més projectes. I ho explicaré. I que pel que es veu i pel que hem anat comentant una mica veig bueno, que en diferents moments no hi ha hagut una mica aquell debat de ostres, per què estem aquí, què estem fent com a CER, no? Cada entitat té la seva història, molt bé, no? Però com a CER, què estem fent, quin sentit té que anem mantinguent això, que anem fent, té sentit, té no?
sempre, bueno, de moment hem arribat aquí, esperem que duri molts anys, i de, sempre hem arribat a la conclusió que sí, que té sentit, no? Però que també és cert que tot canvia i que, bueno, que potser arribarà algun any que algú digui pues no té sentit, o canviem, o no sé, el que toqui. Ens ho va plantejar, eh? O sigui, perdoneu, va ser com un, bueno, això, o sigui, o fem alguna cosa o tanquem la paradeta i no la vam tancar, no? Aquí estem. Però per això, vull dir... Hi ha algun element, jo com que desconec totalment el que feu, i que també així està bé que ens posem al dia, la nostra visió era també que és una eina que, a part d'aquesta qüestió de coneixença que és bàsica, no? O sigui, que en una ciutat de la dimensió de Reus, entre les entitats que treballen en un mateix àmbit, no hi hagi aquesta coneixença i aquest poder col·laborar, doncs és bàsic que es fes, però a més l'organització, és a dir, a Reus qui porta el director general de joventut és la coordinadora. O sigui, quan l'Enric Puig i Jofre era director general de la joventut, la coordinadora Esplais Escoltes el convida, munta l'acte, ve, estem parlant doncs dels anys 80, en els quals doncs d'alguna manera nosaltres volem interpel·lar. Les entitats de la coordinadora Esplais Escoltes, quan anàvem a tenir relació amb la Generalitat de Catalunya, jo recordo, com a mínim com a esplai, perquè en aquella època no ho fèiem conjuntament, que ens anàvem a Barcelona perquè els interlocutors de Tarragona eren la gent que venien del Movimiento, de tot això, o sigui, els traspassos de la Generalitat, quan se creia joventut, hi havia qui hi havia. I com que nosaltres, al voltant del 85, tot era idees, coses, plantejaments, no ens enteníem amb aquella gent. Clar, llavors, per això, portàvem el director general, volíem, estàvem en contacte, i moltes vegades anàvem directament a Barcelona a parlar amb els tècnics de joventut, etc, perquè doncs necessitàvem dialogar amb un llenguatge que ens entenguéssim, i que aquí, a les comarques o al Camp de Tarragona, encara quedava gent doncs que potser no estava en aquesta òrbita, no? Llavors, aquesta qüestió de grup de pressió, però que també serveixi perquè en l'àmbit educatiu o en l'àmbit de polítiques a nivell de país, no només de Reus, hi podíem tenir una incidència i ens sentíem amb ganes i capacitat de fer el que fos i de cridar qui sigui perquè vingués a Reus i que es pogués. D'aquí també ve una mica que quan comences a cridar gent a que vingui i interactues, de fora comencen a adonar-se que aquí passava alguna cosa una mica curiosa i estranya. Bueno, l'altra cosa, amb això que dèieu d'ajudar-nos uns esplais als altres, hi va haver un moment que l'Ajuntament organitzava colònies, sobretot, i llavors allí fèiem cap gent dels diferents agrupaments i esplais, i també ens trobàvem tots. Eh? Això, les reunions i les trobades amb els caps també servia per conèixer-nos a tots. Érem poquets llavors, eh? Perquè érem 6. Pues hi va haver l'explosió i vam arribar a 12 o 13, però en aquell moment al començament que érem 6 i que l'Ajuntament va començar a organitzar i la Generalitat també, doncs qui feia cap allí era la gent de les entitats i llavors sí, també ens barrejàvem. Potser una mica ara, pel que heu comentat, veig que no, al començament hi havia molt més aquesta necessitat de més de reivindicació, de canviar les coses no només arreu, sinó més també fora, no? Una mica a nivell nacional i tot això. I crec que amb els anys això ha anat canviant i des de la coordinadora hem oblidat o hem deixat una mica aquesta vessant, perquè també ha anat augmentant la força i la capacitat de gestió i d'organització de les entitats a nivell nacional, no? Totes les entitats que estem ara a la coordinadora formem part d'un moviment, d'una federació a nivell nacional, que també ha anat augmentant la importància, la capacitat d'acció, no? I totes aquestes reivindicacions ja es fan doncs, a través de la Federació Catalana d'Escoltisme, de Minyons, ara m'ho he enganxat, però del moviment en el que esteu, de la Coordinació Catalana, gràcies Estela, de Colònies, Casals i... això. Molt bé, doncs aquests moviments han anat agafant importància i ha fet que la coordinadora ens centréssim només en l'àmbit local. No sé. Bueno, doncs si ja donem la xerrada per acabar, si algú té una pregunta, bueno, no.
Doncs això, que donem la xerrada per acabada. Si algú té alguna pregunta, alguna inquietud, alguna, ara és el moment. Doncs gràcies per haver vingut a tots i esperem que ben aviat hi hagi alguna altra xerrada i ja ens veurem.